Coneixes Anna? És investigadora de la Universitat d'Alacant. Un dia va tindre una gran idea i va desenvolupar una investigació que volia publicar, però al llarg de la seva investigació li van sorgir molts dubtes. Va utilitzar imatges i gràfics que no sabia si estaven protegits per drets d'autor. Va voler protegir la seva obra, però no coneixia les llicències Creative Commons, ni quina era la millor opció per a ella. A més, no sabia si signava correctament els seus articles, perquè no coneixia les recomanacions de la FECIP. Per això, va acudir a la unitat de suport a la investigació, on li solucionem tots els seus dubtes. Però el que més preocupa a Anna és triar la millor revista per a publicar. Així que, basant-nos en criteris com la temàtica, periodicitat i impacte, li vam mostrar les millors opcions. Et van publicar? L'enhorabona. Però no et quedes així. Ara toca difondre-ho i el repositori de la Universitat d'Alacant és un bon començament. Quan deposites els teus treballs al RUA, aconsegueixes major visibilitat i impacte. Alhora, en la unitat de suport a la investigació, t'ajudem a gestionar el teu perfil d'autor de les xarxes per a construir la teua identitat digital. A més de buscar-te els indicis de qualitat de les teves publicacions, la qual cosa t'ajudarà en els tràmits de sol·licitud d'avaluació per a les acreditacions del professorat i en la sol·licitud de CESERNES. Les teves publicacions t'ajuden en la teua carrera professional i contribueixen a la visibilitat i difusió de la Universitat d'Alacant, al seu posicionament en els rànquings i al reconeixement de la institució i la comunitat. Els teus treballs posicionen a la Universitat d'Alacant en el món.